El dimoni fumador, d'Enric Valor. Hi havia una vegada, en el poble de Penàguila, un home que es deia Porra. Les aficions eren la caça, beure i fumar. L'home caminava per la muntanya tranquil·lament, quan de sobte se li va aparèixer un dimoni. Començaren a parlar i, com que el dimoni feia molts segles que no apareixia per la terra, va fer-li unes preguntes sobre què és allò que portava a l'esquena. Porra va agafar l'escopeta i va dir: «Doncs mira, això que porte és una pipa per a fumar». El dimoni es va estranyar i va dir: «Per a fumar? Jo no sé què és això». Aleshores Porra, mig somrient, digué: «Has de xuclar i veuràs el paradís». Aleshores Porra va disparar al dimoni i quan va girar-se ja no hi va veure res. Va continuar caçant i a la llunyania va veure el dimoni sense cap. Porra, molt assustat, va córrer muntanya avall i es va trobar amb una ermita petita. I aleshores va començar a resar. Porra va dir: «No tornaré a fumar ni a beure mai més, ho promet». Després d'uns quants minuts se'n va anar a casa i Galiana, que era la seva dona, li va dir que no tornara a beure mai i Porra ho va admetre. Fi.